Doncs Pediatria dels Pirineus és una cooperativa de professionals, per tant, tots som pediatres, som 6 professionals pediatres que donem la cobertura sanitària, pediàtrica, de tota la comarca de l'Alt Urgell. Això inclou tant la part hospitalària, la Fundació Sant Hospital de la Seu d'Urgell, com els dos ambulatoris de la comarca, de l'Alt Urgell, el de la Seu d'Urgell i el de l'Alt Urgell Sud. En llocs com a l'Alt Urgell o en moltes altres zones rurals, és difícil de trobar professionals qualificats que vulguin pujar al territori. Llavors, tant el Departament de Salut com la Fundació Sant Hospital van estar intentant idear formes per aconseguir fidelitzar, sobretot, aquestes professionals al territori. I la idea, bàsicament, del programa és això, és aconseguir professionals ben formats que es vulguin pujar aquí al Pirineu o en zones rurals i que, sobretot, puguin donar una sostenibilitat amb el temps de la iniciativa. Per això és molt important establir aliances estratègiques amb hospitals grans. I en el nostre cas, aquest hospital gran és Sant Joan de Déu, l'Hospital de Barcelona. La idea va sorgir bàsicament arrel d'una necessitat, de la necessitat del territori de l'Alt Urgell, sobretot de la Fundació Sant Hospital, per tindre una cobertura correcta i una sostenibilitat amb el temps. Llavors, la Fundació Sant Hospital i el Departament de Salut, concretament la Regió Sanitària de l'Alt Pirineu i Aran, feia temps que estaven intentant buscar aliances o buscar contactes amb altres centres hospitalaris per aconseguir això. Van anar a trucar moltes portes i una de les portes que van anar a trucar va ser la de Sant Joan de Déu. Sant Joan de Déu va realment entendre que això era una necessitat i que hi podien aportar, que podien donar un benefici a la població, i entre aquests tres actors es van posar en contacte amb el director gerent de Pediatria dels Pirineus, que és el doctor Andreu Paradera, és un pediatre que viu en una zona rural i que sempre havia estat preocupat per problemes de gestió i que havia fet iniciatives semblants per altres zones que no havien quallat, i se li va plantejar la possibilitat de muntar-ho aquí dalt. I arrel d'això doncs, va sortir Pediatria dels Pirineus. I una cosa molt important és que és un únic mateix proveïdor per fer l'assistència hospitalària i la primària. Això ens permet fer unes cobertures entre nosaltres amb molta facilitat. Permet cobrir docència. L'altra cosa important són les guàrdies. Com que tenim 6 professionals aquí als territoris, es poden cobrir les guàrdies localitzades aquí entre nosaltres. Per nosaltres és molt important donar l'aïllament geogràfic, formar també tots els professionals no pediatres, però que visiten nens, metges de família, metges d'urgències. I per això hem fet molta docència amb aquest personal i hem obert una web, que és pediatriadelspirineus.org, on hi ha una part professional, on estan tots els nostres protocols, que allò tenen accés tots els diferents professionals de tota la comarca que visiten els nens. Això ens permet homogeneïtzar el tractament d'aquests nens, tant si els veiem nosaltres com si els veu algun altre professional, i és molt important que tots aquests professionals tenen el telèfon del pediatre de guàrdia de l'hospital, que nosaltres li hem canviat el nom, li hem ficat pediatre de guàrdia territorial, perquè qualsevol metge de família, qualsevol lloc del territori de la comarca tingui un dubte quan visita un nen, ens pot trucar al pediatre de guàrdia i podem comentar si aquest nen ha de venir a l'hospital o es pot solucionar, o pot solucionar ell mateix sobre el territori. Parlant de primària, l'accessibilitat ha augmentat moltíssima. Nosaltres ara tenim un 100% d'accessibilitat de cita prèvia en menys de 48 hores i tenim els dies de demora per aconseguir una cita prèvia al cap de la Seu d'Urgell, que és de 0,20, i al cap de l'Alt Urgell Sud, que és de 0,3. O sigui que realment són molt baixos. Els estàndards de qualitat assistencial, que és l'índex que fa servir l'Institut Català de la Salut per a veure com s'està treballant qualitativament als ambulatoris, han augmentat a la Seu d'Urgell un 85% i a l'Alt Urgell Sud un 165%. Això amb els dos primers anys de funcionament. I parlant des del punt de vista hospitalari, aquesta gran accessibilitat a la primària i aquesta bona feina feta des de primària doncs, ha fet disminuir un 33% les visites a urgències hospitalàries per part de nens, i amb la franja horària que el cap de la Seu d'Urgell està obert, aquesta disminució encara és més evident, és d'un 66%. Des del punt de vista també de l'hospital, s'han disminuït els trasllats a fora de la comarca, sembla que és aproximadament un 25%, i l'estada mitja, tot i augmentar la complexitat, perquè nosaltres la nostra idea és que el nen, si pot estar a casa, té que estar a casa, pivotant el programa des de primària, ingressem només el que és estrictament necessari que té que ingressar. Això ens ha augmentat la complexitat aproximadament un 10%, i tot i això, l'estada mitja, sobre una estada mitja esperada, que per la nostra complexitat hauria de ser 2,6 dies, estem parlant d'una estada mitja esperada de 2,3 dies, amb les despeses i l'estalvi econòmic que això pot suportar o pot comportar. El que nosaltres veiem del pla de salut és que està centrat, òbviament, com és normal, amb els pacients grans, amb els pacients adults i sobretot amb els pacients crònics, sobretot els crònics complexes, que són aquests pacients que requereixen molta més capacitat d'infraestructures i de recursos. I està molt centrat en aquests pacients. Està bé, a mi em sembla que està molt bé, perquè realment amb els pacients complexes s'ha de treballar d'una manera diferent i el pla de salut va en aquesta línia, intentant pivotar, jo crec, que encara ho hauríem de fer més sobre primària, que realment quan tenim ben controlats els pacients de primària tenim molta menys despesa hospitalària, i això és una cosa que potser no acabem de tindre clars aquí, i potser, ja que m'ho preguntes, doncs trobo a faltar el component pediàtric. Realment hi ha molt poca cosa del pla de salut amb el component pediàtric, és veritat que els nens gasten poc,
però és veritat que són el futur de la societat, inclús dintre de component pediàtric, component materno-infantil. Té un any i mig, que diu, llavors clar, jo no tenia fills, però bueno, que ha canviat molt pediatria i ara està molt bé. I ho sé perquè treballo a l'hospital. Llavors, clar, jo sé per l'altra banda, perquè treballo al laboratori, sé per l'altra banda que pediatria no està tan bé, ara està molt bé. Tots els pediatres, entre ells, hi ha molt bona comunicació, llavors hi ha molt bon equip, i el pots portar tant amb un com l'altre, encara que cada nen té designat el seu pediatre, però no hi ha problema. L'únic problema que hi ha és que vivim en un poble molt lluny, saps? Clar, que si hi ha alguna cosa greu, te n'has d'anar fora, no? És el que et dic, no? Si necessites un oculista de pediatria, no en tinc d'anar fora. Però això ja no és culpa de ningú, és culpa de la regió on vivim.